Bé, i ara m'agradaria explicar-vos també, ja que soc professor de llengua, una miqueta d'història bíblica. Sabeu que aquí a Catalunya tenim molta tradició de restaurants, i com que les masies i així, doncs resulta que aquí molt fàcilment li posem Can. No sé si allà a Horta tenim Can Portada, Can Travi, una miqueta més lluny hi ha el celler de Can Roca. Però clar, de tots aquests restaurants, algun hauria de ser el primer. Doncs, evidentment, el primer li van posar la primera lletra de l'alfabet, va ser Can A. Allà ja feien batejos, comunions, cultura bíblica. I resulta que el primer miracle que va fer Jesús va ser això, que va anar a un casament i la Mare de Déu li va demanar que fes una cosa, però jo com que ara he baixat per explicar-vos això i des d'allà al cel ho he vist en directe, doncs aleshores, clar, està sempre mal explicat, no l'han explicat bé el miracle de Canà, perquè no era només que convertia l'aigua en vi. Jo si ho faig, jo faré un tinto de verano. Ell sí que feia bo, però... I aleshores, jo us ho vull explicar bé. Aleshores he portat aquí una xerreta i fixeu-vos, n'he portat aquesta ampolla perquè també és molt important. Se servia només una dosi perquè després marxaven en camell, però a les sortides hi havia control d'alcoholèmia. Llavors era només perquè no donés positiu. I aquí tinc una de les moltes tines que vam fer servir i en aquest cas posarem, com hem dit, una reaccioneta, només una reaccioneta d'aigua, però m'agradaria que es veiés que es posa... podem posar més. Sí? I aleshores resulta que estaven allà i els convidats... Ai, se m'ha oblidat dir una cosa molt important. La gent que treballava a Canà eren els cananeros. Clar, perquè llavors li deien al senyor: Cananero! Què? Quiero vino! I aleshores anava el cananero i li posava una reaccioneta només. Però què passava? Llavors, clar, se sentia un altre i deia: Cananero! Què? Quiero vino! I li posava només una reaccioneta perquè no donés positiu. Llavors jo ara us demanaria, faria un pacte amb vosaltres, i és que en qualsevol moment de l'actuació, mentre no estigui al mig de fent una cosa que sigui, doncs en qualsevol moment em podeu interrompre i podeu dir: Cananero! Què? I jo us serviré una reaccioneta, però només una reaccioneta. A veure, provem-ho, per què? Cananero! Què? Quiero vino! Però sempre una reaccioneta, no més. Molt bé, ho deixarem aquí. Ara m'agradaria fer un joc que se'n diu la correcció fraterna. I aleshores necessitaria un voluntari. Ai, oi que se m'ha oblidat un detall molt important. És que com que vaig així, jo que faig els guions sobre la marxa, a Canà, què havíeu de dir? Cananero! ¿Un poco de vino? Sí, un poco está seguro, mucho no. I posava una reaccioneta només... Cananero! Que tú también tienes. Tendría que haber más de uno. ¿Qué?
us ha agradat, l'aplaudiment és per a vosaltres mateixos, que feu tot el dia la feina. Per acabar, si us sembla... ¡Cananero! Què? Bueno, no hi haurà ningú de la titularitat per aquí, oi? Perquè anda que no va bé. A veure...